Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Grossa de Nadal cau a Gandia. Segona candidatura que es fa oficial per a presidir la Federació de Falles de Gandia. S'ha fet d'esperar, però finalment el 88.008 s'ha cantat a les 13 hores i 16 minuts. Una grossa molt repartida que ha caigut en Gandia en l'administració de loteria número 10, la Buena Estrella, i en el local del Gol Xicotet. El primer de Nadal, sí, ha donat molts premis, però faltava eixe és el màxim, el que aspiren tots. O sigui, però és que en el mateix dia ha donat el primer premi i també el cinquè. Muy bien, primer premi i quin premi? Va damunt estar més content, diu, mira que millor. I si haguera pogut ser més, millor. Però està bé, contents. Este premi ha sigut molt repartit, que informació té? De moment, si hasta que delegació no diga si n'ha venut un o dos, tres, els que siguen, de moment encara no m'han avisat, no m'han dit res. No ho sé. Hasta que no em donen més informació, no ho sé. Però bé, encara que siga un o els que siguen, contentíssim. En esta administració estan molt acostumats a donar molts premis i vostè sempre li agrada vendre números lletjos. Home, és que els lletjos, el que el dic jo sempre, tots es veuen. Veus normal i no hi ha mala atenció. O molt guapo o molt lleig. Així és l'assumpte. Quan més lleig, millor. I van donar sort, doncs mira. Està molt emocionat. Home, un poquet. Vull dissimular-ho, però va per dins. Un poquet. Que hem d'anar també un quin premi. Estem molt contents, la veritat. Ha sigut molt emocionat. Perquè m'anàvem allí, perquè teníem que vindre també de loteries a posar-nos el cartell, m'han cridat que mon pare també l'havia donat i així estem. Estem molt contents, la veritat. Quin premi has donat allí en Oliva? El 86.007, el quin premi de Nadal. O sigui, que és més difícil encara la circumstància. Tres números diferents, els tres premiats. Eso es, sí. Sí, mon pare t'estrella, no sé. Com penetració. Pues bé que en Esuix aixina humits. És que és molta emoció, la veritat. Jo crec que és el sorteig més bonic de l'any i estem molt contents. L'alegria omplia també l'administració de la Buena Estrella, la número 10 de Gandia, a càrrec de marit i dona. És el tercer Nadal que porta obert l'establiment i ha sigut la primera vegada que s'ha repartit el primer premi. No llamaba la atención porque los números que acaban llevan muchos ceros o se repite mucho el 8, son números que no, que se venden peor. Pero mira, para que la gente se quite esa idea, que también salen. Me ha salido, me ha mirado mi mujer y me ha dicho sí. Y sabíamos que no era una buena, pero sí, la miro, y hemos empezado a comprobar y sí, lo habíamos vendido, sí, pero ya ha sido todos a chillar, no lo queríamos. Y ha empezado la gente a llamar, a sonar el teléfono y nada, muy contento. La fortuna tampoc ha donat l'esquena a la Safor en els premis de menor quantia. Fins a 5 cinquens premis s'han repartit en diferents punts de la comarca. Gandia i el Grau, Benifairó de la Valldigna, Piles, Daimús i Oliva. En total, han sigut 10 administracions de Loteria Nacional o terminals de venda les que avui han entregat la sort. Més enllà de la Loteria Nacional, a la ciutat de Gandia també li ha tocat premi amb una inversió de la Generalitat en matèria d'habitatge. Gandia incrementa el seu parc públic d'habitatges amb 106 pisos nous en el districte de Santana. El delegat d'Habitatge de Gandia, Vicent Mascarell, ha indicat que aquests immobles es dedicaran a règim de lloguer assequible. Esta mesura s'emmarca en les subvencions concedides per la Generalitat gràcies a fons europeus Next Generation. Tal com ha explicat Mascarell, els habitatges es situaran en dos solars propietat de l'entitat valenciana d'habitatge i sòl, dependent de la Conselleria de Serveis Socials, Igualtat i Habitatge. En aquests terrenys, i amb l'ajuda europea, l'UTE, Urbània i Visoren construiran els dos edificis que seran gestionats per esta UTE. Estos 106 habitatges se sumen a 72 immobles de la primera promoció pública que s'executarà a la ciutat en més de 10 anys. I tot això es farà en el sector de Santana.
Ja els havien contat que havien començat una nova fase d'excavacions al castell de Bairén, en concret en la zona de magatzematge de l'Alcassaba. Doncs bé, aquestes excavacions han donat els seus fruits, una troballa relacionada amb el món culinari. D'una banda, s'han documentat ja més d'una decena d'habitacles, però a més deixar a la llum una interessant troballa, i és que s'ha trobat un tanut o forn portàtil de l'època andalusina en molt bones condicions. Aquesta peça ha sigut ja traslladada al Museu Arqueològic de Gandia per a la seva neteja i estudi. Com a curiositat, s'espera que de l'excavació de l'interior es descobreixen algunes qüestions sobre l'alimentació de la gent de l'època. Segona candidatura que es fa oficial per a presidir la Federació de Fallers de Gandia. En un comunicat de premsa, el faller de Benioff, Francisco Martínez, ha mostrat el seu interès per a presentar una candidatura a presidir la Federació durant el congrés que se celebrarà el pròxim mes de març. Experiència i joventut s'uneixen en aquesta candidatura amb, diuen, un equip obert on cada membre ha treballat de manera activa per les seues comissions o per a donar a conèixer les nostres falles més enllà de Gandia. La base d'aquest nou moviment faller és, sens dubte, la germanor entre comissions i un altre objectiu comú, cuidar i posar en valor les figures de les falleres majors de Gandia. Finalment, destaquen que és un grup de persones sense conflictes d'interessos des de la festa que pretenen ajudar al fet que la tradició i cultura puga traspassar fronteres i créixer tant social, cultural com econòmicament. El grup socialista i el grup popular, dos dels grups de l'oposició en Oliva, han treballat conjuntament amb un mateix objectiu. S'han reunit amb la directora general d'Infraestructures Sociosanitàries, Maria Àngels Ramon Llin, per a reclamar els projectes previstos en el Pla Convivint que va contemplar el govern autonòmic anterior. Segons han anunciat els portaveus d'ambdós grups, Anna Morell per part del grup socialista i Germán Salazar del Popular, la nova conselleria ha atès les seues reivindicacions i treballarà per fer realitat el centre de dia d'Oliva, un projecte molt demandat al municipi. Afirmen amb dos portaveus que van sol·licitar cadascú per la seva banda una reunió davant la passivitat de l'equip de govern per conèixer l'estat dels projectes del Pla Convivint. Tanmateix, Joan Mata, portaveu de la principal formació del govern, Projecte Oliva, assegura que tenen sol·licitada una reunió amb la Direcció General d'Infraestructures, però estan esperant una resposta per poder concertar-la. Assenyala que l'oposició ha actuat de manera deslleial i que no han aconseguit res que no estiguera ja clar i aprovat. La Unió Esportiva Tavernes juga demà a les 10:30 hores el partit únic a Llíria de l'eliminatòria de setzens de final de la nostra Copa. El guanyador, siga en el test reglamentari o per penals, es classificarà per a la següent ronda, que seran ja els octaus de final d'esta competició creada per la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana. Els rogets, doncs, visitaran Algíria Unió Deportiva, un rival de segona federació, és a dir, dues categories menys, però més potent que l'anterior adversari dels balleros, com era la UI Veteró, malgrat ser els dos de la mateixa categoria. I és que el Llíria Unió Deportiva compta amb molts bons jugadors i és el quart classificat de la seva lliga amb un balanç de 8 victòries, 3 empats i només 2 derrotes, a més de que ha eliminat el Burjassot i l'Alcora en la nostra Copa. L'entrenador de la Unió Esportiva Tavernes, Edu Palomares Tomaca, ha advertit als seus futbolistes que no vol cap excés de confiança ni cap relaxació, perquè l'objectiu és passar de ronda i arribar el més lluny possible. Seran baixa la Unió Esportiva Tavernes Joan, Júnior, Acevedo, Artur, Pantoja, mentre que Toni és dubte i es convoca als juvenils Moreno i Ernest. Este serà, doncs, l'últim partit del 2023 de la Unió Esportiva Tavernes. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable.
descubrís el valor incalculable de ser cliente Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.